Has vist la nova epidèmia, tio? I no estic parlant de la que ens estan anunciant la World Health Organization, de la viruela del mono. Que, això no tinc ni idea, eh? Vull dir, he vist que hi havia una nova possible pandèmia, però no vinc a parlar d'aquesta jo avui. Tranquil, no és greu aquesta, això sembla. Bueno, també ens van dir el mateix del Covid i ens van tancar 3 mesos. I ara que és molt més greu, Marc, és l'epidèmia dels bros. No has vist que hi ha molts més bros pel carrer que de costum? Ah, o sigui, no passa només a l'espai digital, sinó que tu vas pel carrer i tu perceps la presència de l'homo bro. Mira, jo et diré que en els últims 2 mesos he percebut, o hem percebut també, perquè a més ho estem detectant molt amb la meva parella, que és el tema de veure molts bros pel carrer, val? O sigui, abans, fa uns anys, el bro era una miqueta aquest el que anava al gimnàs i estava ciclat i bueno, saps? Vull dir, el gym bro. Però és que ara ha sortit la nova categoria de bro, que són la carn de secta de tots els lladors i tots aquests influencers dels Andrew Tate, totes aquestes històries que hi ha del nou masculisme, la nova masculinitat, que també són gent que dona consells sobre cripto, sobre emprenedoria, que són coaches al final, però venen a ser una secta. De fet, li estan caient ja bastants pals als lladors perquè les principals publicacions del país al costat, ja li estan dedicant molts articles de com això ja fa tuf de secta, val? Perquè al final, doncs, tots s'acaben assemblant físicament, tots parlen igual, tots s'adrecen a tu buscant les teves debilitats i alienant-te del teu entorn més familiar, dient-te, la gent no t'entén, jo sí que t'entenc, jo era com tu, t'expliquen històries d'autosuperació, et donen una sèrie de material que fan que, si, que tu puguis identificar amb això perquè diguin, hòstia, aquesta persona m'escolta, aquesta persona em tracta com jo em mereixo, aquesta persona em dona el que jo vull. I els fan passar tots per un embut de conversió molt, com dir-ho, molt agressiu, i tots acaben convertits en una secta que, com que ara ja està passant força temps des que va començar, ja comença a sortir els primers ressentits de dir, hòstia, això no valia la pena, m'he deixat moltíssima pasta en aquests cursos, moltíssima pasta en tot això i no m'ha valgut la pena. Val? Per què? Perquè al final és com moltes altres coses que ja hem analitzat, que és un race to the bottom, que quanta més gent hi ha convertida, menys oportunitats hi ha perquè es dilueix el valor d'aquest contingut. No? I aleshores, clar, els nous influencers cada cop han de competir contra més influencers com ells per els seus cursos de merda, que són una versió refregida de lo que et venia originalment al lladors de turn. Val? Però és que, clar, abans només els veiem online, però és que ara ja els veig pel carrer, tio. O sigui, a l'avió d'anada de les vacances, a l'avió de tornada, pel carrer, al súper, veus gent que s'assemblen molt físicament, que fan servir les mateixes paraules amb la mateixa entonació aquesta, fan servir el fuck aquest del lladors, et diuen el bro, ho diuen tots aquests, et parlen, o sigui, sembla que t'estiguin, quan parlen entre ells, és boníssim, perquè tu els veus, dius, ja, físicament s'assemblen molt, però és que a més, ja s'estan parlant amb ells. Ahir vaig sentir 2 converses, val? Una a l'aeroport i l'altra no me recordo quin altre entorn era, però una era d'estabilitat financera, val? No, perquè jo mi proyección a no sé quantos anys és tal... Parlen castellà sempre, no és que els vulgui ridiculitzar així, però parlen sempre en castellà per alguna cosa. I un li explicava a l'altre, doncs, el tipus d'inversions que tenia i explicava, doncs, jo què sé, que havia comprat, doncs, els criptos. No, tio, cripto estàs d'anar aquí, allò, jo et passaré les eines, que això perquè així tinc un referral fee, per tant, tenim per tema de comissions i entraràs en millors condicions i tal, no ho facis per Revolut perquè és de Primos. Unes lliçons de teoria financera i d'estalvi d'inversions que, bueno, tindran més o menys el seu valor, però ja ho veies que ho estava dient molt d'orelles perquè ho havia sentit, era fil per randa segurament el contingut d'alguna altra cosa que havia vist i clar, a veure, per mi el moment més bo és, li va fotre una xapa, un bro a l'altre, de com 40 minuts fàcil, i l'altre arriba un moment i diu, uah, tio, però com ho sabes tu tanto d'esto, quanto tiempo llevas? I diu, no, si jo acabo d'empezar, llevo com un mes i pico, i dius, però, o sigui, li estava fotent una xapa en profunditat sobre ETFs, sobre criptos, sobre NFTs, sobre teoria de portfoli, sobre distribucions gaussianes, sobre... i portava un mes. I dius, a veure, com es nota, tio, que t'has llegit, t'has empapat de tot, però en realitat encara no has començat a aplicar res, d'acord? ¿Vale?
I la segona, que em va semblar encara molt més inquietant, que també, o sigui, dos bros, eh? O sigui, amb el mateix pentinat de bro, aquest que és com molt rapat pel costat i una bona tofa al cap, molt samarreta d'aquesta de tirants, bastant mazats, un portava un tatuatge de Bitcoin, bàsicament. Perdó. I la indumentària és molt similar i també la mateixa manera de parlar i tot això. I li estava dient com ell feia els seus períodes de purificació amb la seva relació amb les dones. Diu que cada 3 mesos parava un mes de ni beure, ni fumar, ni drogar-se, ni de voler parlar amb dones. No allò que dius, no, mira, evito el sexe per fer una espècie de període de purificació i de claustre, no? Però no. O sigui, bàsicament era de parlar. I perquè el trasfons de la conversa era que aquesta mena de misogínia ja no encoberta, cada cop menys encoberta, que t'estan venent tots aquests adalits de la nova masculinitat, val? En què les dones són les controladores, les dones són, per un cantó són supercontroladores i et poden destrossar la vida, però per l'altre cantó són simples objectes que tu, amb el teu poder màgic de la teva masculinitat, les pots conquerir perquè tu els hi parles d'aquesta manera i fas la postura de la rodilla i el no sé què, no sé quantos, i màgicament ja les has conquerit com si, no ho sé, tio, com si haguessis ensinistrat una mascota, val? O sigui, i el que volia venir a dir és, hòstia, cada cop aquest fenomen està permeant més en la societat, fins al punt que fins i tot a mi, a Instagram, m'estan sortint anuncis de cada dia 3 o 4 coaches diferents d'aquests, de la nova masculinitat, estabilidad financiera, emprendimiento, marketing, brand, marca personal... I dius, tio, aquesta bombolla està molt a punt de petar, eh? O almenys espero jo que estigui molt a punt de petar, perquè és que és molt tòxica, molta gent es farà molt mal, 0 pena per la gent que entra aquí, 0 absoluta, perquè al final tots són homes masclistes, però ha arribat a un nivell ja bastant insostenible, tio. Tu no t'has adonat perquè has estat en un claustre Astúries, però no sé si t'havies adonat d'aquest tema. Pocs bros entre vaques i cols, eh? O sigui, no n'he vist molts aquests dies, vale? Però igual que estàs veient, és com no els bros en si mateix, sinó com el producte de tota aquesta escola broniana que està funcionant molt bé. És a dir, realment igual vol dir que el producte funciona. Aquesta gent igual té algú valuós entre mans. O sigui, perquè el model de negoci quin és al final? Jo et dono càtedra personal perquè milloris i siguis la teva millor versió de tu. Seria com un curs, bàsicament, no? Bàsicament és un... Com tu venen ells és elevar-te, val? Com si fessin un upgrade a la teva persona. És inverteix en tu mateix per elevar-te com a persona. Ajuda personal que l'únic que fa és ajudar el professor, com si diguéssim, no? Monetàriament sí, perquè, o sigui, és com sifonejar la teva pasta cap al compte d'aquest coach, d'aquest professor que t'està donant els cursos, que a més et donarà comissió per cada persona que li portis, per tant ja li estàs fent la seva feina de màrqueting per aconseguir gent nova a canvi d'unes comissions, per tant tu ja veus que t'entra alguna cosa de pasta i dius, ah, bueno, sí, alguna cosa de pasta ja estic fent, però mai serà suficient com per compensar totes les hores que li has fotut i, al final, ell també et canibalitzarà la gent que tu, tècnicament, hauries de tenir com a client. Ah, o sigui, literalment és una piràmide. Són piràmides. No, és que literalment és un esquema de Ponzi. O sigui, però igual que el que tu veus pel carrer, Àlex, és el producte de tot plegat, no? O sigui, són els alumnes dels bros que ara s'estan graduant i s'estan convertint en els seus propis coaches que estan amassant les seves audiències. Igual per això, ara es comença a veure més en el carrer, això. Si estic poc exposat a l'asfalt, però igual hauria de sortir més. A veure, si al final aquí es tracta d'una... Com t'ho diria? És una qüestió d'existència. És a dir, el bro ja existia. El bro no tenia nom, ni tenia forma, ni tenia color. Però tota aquesta gent que era bro en potència s'ha materialitzat. Ha passat a existir. Val? O sigui, ha sortit el no-res. I ara és una classe social, és una tribu, val? Si la gent que potencialment era bro, cada cop li és més fàcil ser-ho, perquè tenen més a l'abast poder convertir-se i definir-se amb això. Per què? Perquè agafen aquesta indumentària, tenen aquestes marques, tenen aquests batuts proteics post-gimnàs que tal, les ulleres de no sé quantos, la cera de cabell que tal, i iau, val? I aleshores es converteixen en...
o sigui, tot empaquetat, passen a ser brou. Però el brou ja existia, no és que s'hagi creat un tipus de persona nova, val? Simplement jo crec que és que cada cop hi ha més, com es diu això, un desencís amb el tipus de masculinitat potser ara està més de moda o que ha estat més de moda o que ha tingut més visibilitat en els últims anys, val? I molta gent que no es veu identificada amb això ha dit, hòstia, jo no em veig identificada amb una visió més moderna de la masculinitat, on la vulnerabilitat està bé, on anem a visibilitzar tots els temes de salut mental, o la bisexualitat, la diversitat sexual, etc etc, o altres tipus de coses, o com ets, no? O sigui, cada cop s'ha donat més visibilitat, per exemple, doncs, als Jocs Olímpics o altres grans gales dels Oscars, etc etc, potser gent més que no conformaria amb els cànons de la idea apolínia de masculinitat, val? Antiga Grècia, que està completament passat de moda, no? I hi ha gent que diu, hòstia, no, doncs jo vull mantenir-lo antic perquè s'ha perdut tot això, val? Ells volen ser David. Sí, David també tenia un penis molt petit, però tampoc entrarem aquí. Però volen ser David per les coses bones, que diuen, no, perquè clar, estava musculat, tècnicament era guapo, era com un ideal de bellesa, de força, de masculinitat, de valor, d'honor, totes aquestes coses, i ells pensen que l'home ha perdut totes aquestes coses perquè la ideologia woke i el moviment LGTBQ, etc etc, ha acabat amb tot això, val? Res més lluny de la realitat, però aquesta és la seva narrativa. I això és el que és molt perillós, perquè hi ha tanta gent que, a través d'aquest desencís, està abraçant aquesta nova masculinitat, que per mi és masculinitat ultra-mega tòxica, que a mi em fa pensar que anirem a donar passes enrere en progrés social, val? I des d'aquí aixeco la mà dient, escolta, està bé això que estem permetent? Realment volem aquesta cultura de veure aquests exèrcits de bros pel carrer que acabaran fent que retrocedim en valors, que retrocedim en progrés social i en drets per col·lectius minoritzats simplement perquè ells han perdut una mica del seu privilegi? No, però això té un angle cultural tecnològic interessant, eh? Perquè de la mateixa manera que el moviment religiós va ser possible la seva extensió gràcies a la premsa, és a dir, a la printing press, que no sé com es diu en català exactament. Premsa escrita. La màquina de Gutenberg, saps? Premsa, o sigui, la impremta. Sense més, no? Vale, perfecte, doncs perfecte. No, et diria que al final això ha trobat el seu canal de difusió perfecte en les xarxes socials, especialment aquelles que viuen una mica d'aquest desig, no? D'aquesta guerra d'estatus. I ha trobat el caldo de cultiu perfecte per disseminar aquesta idea. Però, clar, una cosa és disseminar amb la premsa, com dèiem, que necessitaves imprimir coses i era un procés lent. I és el que tu dius, això el que fa és que t'explota les mans. Està funcionant molt més ràpid del que semblava, perquè vull dir, fins fa 4 dies no era res. I ara sembla que... I, a veure, jo també els veig, amb cos i forma. Bromeges amb lo de que els hi han donat cos i forma, però el cos i forma és claríssim, eh? O sigui, és aquell pentinat que tu dius que va molt rapat pel costat, tots plens de tatuatges... Aquí hi ha un model de negoci al voltant, eh? Hi ha marques que encara han degut créixer molt en aquesta època, eh? Totes aquestes marques de batuts de proteïnes, de MyProtein i totes aquestes, nen, aquests estan fotent calés, eh? Sí, a veure, ja no només és per la difusió. Si fixes, té molts elements en comú amb la campanya, les campanyes de tabac del segle passat, on totes les campanyes de tabac o inclús de cotxes anaven orientats a ser una... Bueno, per exemple, els cotxes de gamma alta, no? Ets una persona d'èxit si conduïes un cert cotxe, no? Suposo que un Audi en el seu moment, i aleshores tot eren doncs homes que, si vas mirant l'evolució dels anuncis, començaven, no? Homes que tenien doncs dones, ornament al seu voltant, que bàsicament estaven amb ells pel cotxe, no és el que et donava a entendre l'anunci. Després, pues, clar, tu conduies aquell cotxe i realment pues, anaves per les millors carreteres del món, és la persona que vestia molt bé, que tenies Rolex, o sigui, que guanyaves molta pasta perquè, clar, conduir aquell cotxe... El que et ven és un estil de vida, val? I aquest és el principi fonamental pel qual està triomfant aquesta basura, és perquè a nivell de màrqueting ha anat a donar el clau, val? O sigui, em sona recordar que en algun episodi ja parlàvem de les diferents etapes de quan bona és una campanya de màrqueting, i aleshores, en els nivells més baixos,
els vells més dolents, et venen un producte, no? I després, en comptes d'un producte, et venen, doncs, què pots fer amb aquell producte. Després et venen una solució, vas pujant de la... segons més vas fent check a totes aquestes coses, més vas pujant en l'escala de quan bona és aquesta campanya, no? Al següent nivell, doncs, ja et venen una solució. I després ja et venen un estil de vida, val? O sigui, el nivell en què algú t'està venent un estil de vida és com un, hòstia, ja és un producte que es ven sol, perquè, clar, tu arribes aquí, com arribes? Principalment, anem a disseccionar una miqueta. Arribes a Instagram per algun contingut que ja et crea interès, ja sigui perquè estàs a favor o estàs en contra, val? Perquè són tipus de contingut especialment orientats a gent que li pugui suscitar un tipus de reacció, és a dir, favorable o desfavorable, però molt, com dius, que em falten les paraules, tio, dormim molt poc, però com molt, molt visceral, val? És a dir, hòstia, doncs no estic d'acord amb això, o em mola moltíssim, claro que sí, bro, saps? Clar, o sigui, això un algoritme t'ho porta tu. T'ho porta tu. I t'ho porta perquè tu tinguis una reacció molt visceral contra aquell tipus de contingut. No, és a dir, ja t'entra amb ràbia, saps, quasi? Sí, sí, hi havia un altre imbècil d'aquests que em va sortir l'altre dia, perquè a més això, et surten el recommended for you, que dius, no, tio, sí, recommended for me, les pilotes. A mi, Instagram, m'has de recomanar coses de gats i de Pokémon, i n'hi ha bé. Però no, cada cop m'està recomanant més merda d'aquests bros, és que ni tan sols la veig, és que no hi clico. Però els anuncis, clar, deuen targetejar, doncs, home blanc de certa edat que... jo què sé, que té interès en tecnologia, viatges i no sé què, i posa fotos de tal, de tal, per tant, posa aquests criptobros, no? Bàsicament, o digue-li com t'hi vulguis. I em va sortir un patat també d'un altre pau, que em sembla que és català, que viu a Andorra i que li va posant com marques al seu cotxe de quan, tècnicament deia de quants ciclistes ha tirat ell amb el cotxe, vale? Què dius? A veure, això primer ja és reportable. És de mega imbècil. I clar, el contingut era com del pal, va, putos ciclistes, són una plaga, jo vull anar amb el meu cotxe per allà, i clar, no respecten a no sé quantos, i mira, doncs jo ja no els respecto a ells, i tal. Clar, què fa això? Crees una divisió social de l'hòstia, perquè per un cantó tens la gent que li comenta allà, hijo puta, però què estàs fent? Que mataràs algú? Això és reportable, arroba policia, i l'està denunciant i tal, però a la vegada li està posant molt contingut, l'està enviant a altra gent, perquè mira què diu aquest subnormal, no, hem de denunciar aquesta persona, però li estàs donant molta més visibilitat, perquè al final li paguen per reproduccions, val? I per engagement, i la gent que està a favor d'aquest tio que diu, ah, doncs mira, ja surt per fi una persona que diu el que, o sigui, que pot dir el que pensa, una persona que parla sense filtres, o que diu el que jo penso, no sé què, i que jo estic d'acord amb aquesta persona, doncs a muerte amb aquest bro, saps? Vull dir, i llavors, clar, aquí has creat una divisió. Quan generes tot aquest entorn de ràbia i de hòstia, és que no em surt la paraula, tio, com indignació és la paraula, eh? Quan generes indignació, la gent està molt més propensa a comentar. Per tant, alimentes l'algoritme. L'algoritme recompensa aquest tipus de contingut perquè són uns autèntics fills de puta tots els que porten aquests algoritmes i estan especialitzats en optimitzar per la indignació, no? I aleshores, per això triomfen tant les fake news i el contingut doncs, més científic no sé què, doncs no té cap tipus de repercussió a les xarxes socials. Dit això, arribes per aquí, això és on arribes. El principi del funnel de conversió és arribar per un post random d'algú que et passa i diu, mira aquest imbècil que malament que parla, o mira les pintes del llados, o mira que aquí se li nota que té un... l'han pillat amb un, jo què sé, amb un Maserati llogat, ¿vale? Es nota que no és seu perquè la matrícula, no sé què, no sé quant. I tu ja el mires, ¿vale? Ja has mirat un. Un altre dia te n'arriba un altre. Com que te n'han enviat dos i n'has vist dos, l'algoritme diu, calla, que aquesta persona ja ha vist dos vídeos al llados, però li han posat llados, o coses com el llados, ¿vale? Per molt que tu no t'interessi gaire, doncs ja has vist dos vídeos. I igual, te'n passa un altre i comentes o l'envies a una altra persona, entres en la roda, val? A mi, jo ja ara, obrir Instagram, t'ho juro, i abans, fa uns... diguéssim, recordo que fa un any comentàvem que a mi em sortia molts anuncis de salut mental i de coses de gats i no sé quines altres històries, que dius, bueno, doncs, algú ho saben, però és que ara em comença... O sigui, ara, un 3 de cada 4 anuncis és un tio blanc, heterosexual, reclamant los viejos valores, reclamant la nova masculinitat, reclamant lluitar contra els woke, contra los zurdos, entenent gent d'esquerres, i més indigència mental d'aquest tipus, que això està, però està infestant el meu Instagram. Aleshores, gent amb menys criteri
com no els han de convertir si li estan dient el que volen, saps? Vull dir, si els estan donant el contingut que volen, estan venent un estil de vida que és, mira, jo abans era, no me recordo la història al Lladós, però em sembla que era o cambrer o fontaner, una història així, i diu, ja ara soc milionari, vale? I vaig a tot arreu, però sense samarreta, estic mazadíssim, mira totes aquestes paves que van per aquí sense roba al voltant meu, faig el que vull i faig uns porpis i amb això faig molts diners, no? I en realitat l'únic que està venent és un esquema de Ponzi. Doncs, clar, els estaven en un estil de vida, la gent no rasca més enllà de la superfície i això, tio, està calant molt fort a la societat. A mi em preocupa moltíssim. O sigui, tu dius que tu t'exposes aquest contingut i això, diguem que apela a la teva inseguretat, a que, diguem que la teva vida no és un reflex directe del que veus allà, allò és exactament el que tu voldries o el que tu penses que voldries per la teva vida, i ells et donen o et venen un camí cap en aquella sortida i el seu model de negoci és vine, et posa't a sota la meva ala que jo t'explicaré com ho vaig fer jo perquè jo abans era un, diguem, un desgraciat com tu i ara, mira, sóc exactament tot el que tu vols ser, jo vaig caminar aquest camí i jo ara t'ensenyaré com el caminaràs tu, però l'únic que faràs tu serà pagar-me diners a canvi d'absolutament res. Aquesta és una mica la idea, no? Exacte. Vale, això ho poses a la coctelera del social media, o sigui, en una cambra de miralls de coses que mai arribaràs a tenir, però que veus el millor de cadascú, però no veus els moments de tristor ni els moments de pena d'aquesta persona i tu et penses que allò és exactament el que rebràs, no? A veure, també apel·la molt, jo crec que la... Bueno, sí, és que és... És que el món està malament, Àlex, anem a dir la debilitat mental, però és que realment puc veure com la gent hi cau. El que passa és que no puc defensar que després em surtin a l'altra banda i em diguin que els han robat. A veure, és que és difícilment defensable, eh? A mi el que em costa d'entendre són dues coses. Una és, portem més de 10 anys amb Instagram a les nostres vides, que queden igual que a mi de 15, eh? Corregeix-me si m'equivoco. Però portem molts anys... No és allò que quan surt una nova tecnologia, al final encara no veus, no saps on està l'engany, no? Quan surt una nova tendència i dius, hòstia, però les xarxes socials, al final t'ho venien com un no, reconnecta amb la gent del teu passat i estarem més connectats amb tothom i tot el món podrà tenir internet i, per tant, tothom podrà parlar amb tothom, hòstia, mira que bo que és tot això, i després veus que ha servit com a caldo de cultiu, com a plataforma per moltes coses molt reprovables, com grups per compartir contingut que estaria prohibit en altres llocs, o temes de les fake news com hem comentat, bullying pels crios avui en dia, etcètera, etcètera, no? O temes d'assetjament a la feina, fora de la feina i tal qual, no? Portem 15 anys amb Instagram dient que és que Instagram és la cultura de l'aparentar, no? Del cartró pedra, de mira aquesta foto, jo estic aquí a Santorini amb una posta de sol magnífica i tal, he aconseguit aquesta foto i en realitat has estat 3 hores menjant-te la cua per poder-te fer la puta foto, que en realitat tu mires i estàs rodejat de turistes i has hagut de pagar-te amb algú perquè et deixin l'espai i l'únic que estàs fent és contribuir a la gentrificació del lloc i aquella foto té zero valor artístic perquè la fa tothom al mateix lloc. Bueno, ja m'entens, no? Podria anar tirant del fil, però a la vegada seguim fent-ho. O sigui, la gent segueix fent aquestes putes fotos, la gent segueix postejant només les coses bones de la seva vida però amagant les dolentes, per tant, cada cop generes més frustració a l'altra banda de la pantalla de la gent que mira el teu contingut i pensa tothom és mega feliç amb la seva família, els seus gats i els seus gossos i el seu cotxe i se'n va de viatge i no sé què i jo tinc una puta merda de vida i estic fent doom scrolling a Instagram veient tota la vida meravellosa dels demés i la meva vida és una basura i estic deprimida aquí menjant-me uns Haagen-Dazs al llit i estem perpetuant aquest model. Això per un cantó és una de les coses que em xoca, val? Una cosa només. Digues. Sobre aquest punt, eh? Estic d'acord, però, i crec que ho hem comentat alguna vegada, és el que nosaltres, o almenys a mi, em donava la sensació que eren coses que estaven ja percentades, guerres acabades en la societat, coses que eren superevidents en el meu cap, com encara estan afectant en el long tail i quanta gent s'està despertant en aquestes evidències que per ells abans eren opaques. És a dir, crec que estem abandonant en aquest discurs 27 passos per davant de la... No sé si de la mitjana, però de la mitja. El que passa és que tu et sembla, perquè per tu és molt evident, perquè jo què sé, és que és la mítica cosa de... Quan tu veus una pàgina web, per exemple, hi ha molta gent que et mira les fotos de baixa i passa. Però, no ho sé, si tu et dediques a fabricar-les, el primer que et preguntes, no ho sé, dius, mira, que em passa pel cap sempre, tu com fots calés? I ja intentes buscar-li un model de negoci, o jo què sé, o mires i intentes
com està feta? Pues això és el mateix. Jo què sé, pues el dia que Instagram apareix, el primer que et preguntes és, vale, tio, com fas calés? Quin és el teu model de negoci? Com apel·les a aquests sentiments de la gent? Com creixes orgànicament dintre de la societat? I realment veus aquest discurs i l'analitzes i la deconstrueixes perquè et dediques a això d'alguna manera directa o indirectament. Però clar, d'aquí a que el Joan Pérez faci aquest raonament, jo penso que hi ha unes setmanes, però en realitat hi ha unes dècades. Llavors, aquest model de negoci que apel·la, diguem, com aquesta indignació humana, aquests sentiments negatius, és a dir, aquesta idea de que el contingut neutre a internet no triomfa, és una cosa que igual jo i tu podríem saber de, no sé, vull dir, des de fot 20 anys, des que va sortir 4chan, saps? Però hi ha gent que no està veient fins a dia d'avui. I igual molta d'aquesta gent que... A veure, clar, és que és aquesta idea de... Anem a suposar que no tothom és imbècil, vale? M'agrada molt aquesta teoria. Anem, seguim. Clar, tu quan entres en aquesta roda, és a dir, quan tu fas clic, quan tu fots la targeta de crèdit per pagar-li a aquest tio, m'ho invento, 1.500 pavos per un curs o el que collons costi, tu estàs esperant alguna cosa. És a dir, això per tu té esperança. Tu veus una cosa a l'altra banda. I no et dius, ostres, no serà que estic clicant perquè aquest post m'ha provocat indignació, perquè estic veient només una petita part de la seva vida que ell m'està ensenyant, però potser el 99% del temps és miserable. Clar, aquest raonament no el fas. És a dir, estàs comprant, no ho sé, amb la bitlletera calenta. Llavors, igual aquesta és una cosa que volia, abans que seguissis amb el segon punt, que no recordo quin era, no sé si ho has mencionat, però és aquesta idea de que, hòstia, igual anem uns passos per davant. Saps? Hi ha molta gent que encara no s'ha despertat en aquesta realitat. És idea per un altre dia. Sí. I des d'aquí tampoc vull transmetre la idea que, ui, no, jo soc una ment molt desperta i tinc clarividència tot això, però hòstia, tu t'adones que la gent està molt a la targada. No, veus, ho sento, t'he de treure la humilitat. Malgrat vulguis ser humil, i ho valoro, jo també intento sempre ser humil i crec que és un molt bon valor, que per ser allados crec que no promou, però crec que no hauries de ser humil aquí, perquè realment no tens motiu per ser-ho. Estàs molt literat o molt avançat en aquesta conversa. De la mateixa manera que, tio, si vols que parlem de cotxes, doncs em sap greu, doncs hauràs de ser humil perquè no és una conversa on puguem entrar, igual que si vull parlar de Pokémons, no? Doncs és exactament el mateix. Correcte. Vale, i això és, com tu deies, hi ha dos punts, eh? Un és aquest, que és el de... Ja li hem donat moltes voltes, però l'altre és el de, hòstia, realment la societat està tan desesperada com per haver-nos d'agafar com a un clau roent a aquest tipus de personatges, com la gent es va agafar a certs moviments sociopolítics de segles anteriors per pura desesperació quan hi havia, digue-li, les grans depressions, postguerra, etcètera, etcètera. O sigui, tan desesperats estan els homes, tant apel·len a la teoria pendular aquesta de dir, no, és que clar, li hem donat massa poder a tot l'espectre de gent woke i ara el que volem és nosaltres recuperar tot el terreny perdut i tal. O sigui, tant han perdut com per haver-se de llançar a braços d'autèntics estafadors i líders de sectes, com per abandonar tot tipus de criteri propi, que no sé si ja en tenien per començar, i donar, el que dius tu, la cartera, la bitlletera, a cegues, a gent que els està donant la promesa de que es convertiran en uns autèntics casanoves, dandis, digue-li tu el que vulguis, no? Don Juans, autèntics conquistadores de dones, fama, reconeixement, diners i jo què sé, saps? I sort en el joc. És que això és el que a mi m'està xocant de dir, hòstia puta, l'home blanc heterosexual ha perdut una miqueta de privilegi, s'ha convertit en l'autèntica generació de cristall, saps? Vull dir, això no és meu, eh? Vull dir que això és una frase que havia vist por ahí, que dic el que s'està descobrint quan algun tipus de cosa, tipus de contingut, que per exemple els Jocs Olímpics van fer la representació, em sembla, de l'última cena, no? Amb gent vestida de manera diferent, no? Cossos no normatius, diguem-li. No ho vaig veure, eh? O sigui, no, soc anti-Jocs Olímpics, però em va arribar aquest tema. Qui va posar el crit al cel i qui va posar-se a plorar perquè, hòstia, s'havia encarrat, és una icona del cristianisme, no sé què. Vamos, van convertir tots en crios ploraners, no? Ploramiques, autèntics ploramiques, i aquí es va demostrar qui era l'autèntica generació de cristall, no? Que la mínima que s'empodera una miqueta un col·lectiu minoritzat, tothom ja es posa les mans al cap i...
ja digues la final del la fi del món, no? O sigui que per mi és un tema que em xoca molt, em té fascinat, però fascinat mal, no fascinat bien, de veure com, a la mínima, que es perd una miqueta de privilegi del status quo, de la masculinitat aquesta tan, tan, tan fràgil. Hòstia puta, és... No ho sé, em falten paraules per descriure els sentiments que estic provant cada cop que veig doncs, aquests bros pel carrer, que els sento parlar, o que veig un altre influencer d'aquests que em surt avui a Twitter, em sortia no sé qui també un anunci d'un altre tio d'aquests de René de no sé quantos, que també, saps? Són tuits, continguts d'aquests com bastant buits, no? Tuits molt inspiradors. Podies dir, ah, doncs mira, però segueixo perquè, bueno, doncs sí, tres o quatre tuits aquests m'han encaixat i a la que entrava al seu timeline ja el quart ja hi havia un contingut polític, saps, que posava a parir, pues, jo què sé, saps? Vull dir que era directament era transfob, era homòfob, era no sé què, però vull dir que tenia ja alguna cosa que dius, hòstia puta, és que això és directament reportable, saps? Sí, quatre o cinc tuits com perquè entris i li facis like i li facis follow o el que sigui perquè ja tinc un seguidor més i a la cinquena, patapam, ja te la clavo. Ja et dic que pues, l'esquerra és comunisme i per tant es menjaran els teus bebès i el Perro Sánchez terrorista, saps? No ho sé, tio. Com veus, he tornat una miqueta indignat de vacances, eh? M'agrada quan estàs indignat. Però una cosa és, i això és l'evidència, no? Que dic, el contingut neutre a internet no funciona, no? Dic, funciona el que polaritza. Això ja crec que ja això ho hem après tots. Ah, exacte. Però després està aquesta idea, que m'agrada que la treguis de... Que a veure, tu pensa. Tu comences des d'aquesta idea i dius, no, mira, és que els diners no fan la felicitat. I això és cert, d'acord? Jo penso que la felicitat és una cosa molt direccional, no estàtica, és a dir, no ets on estàs, sinó cap on et mous, el que et fa feliç, més que el punt on et trobes, no? Llavors, on va aquest discurs? Ara, imagina't i poguessis medir la felicitat d'una tribu en un país poc desenvolupat, en un subterfugi, tio, allà al mig de la selva, i una persona pues, amb un iate i dos jets privats. Si són independents i un no sap que l'altre existeix, possiblement la direccionalitat de la seva felicitat tindria molt més impacte en com se senten. Però crec que per primera vegada som la primera societat que està extremadament connectada i el problema que té això és que trenca l'escala social. A què em refereixo? Si tu vius en una situació de pobresa però estàs progressant, la teva posició està millorant, realment sí que tens uns deltes de felicitat molt positius. Però el que et posa una llosa sobre el cap és que estàs exposat ara unes realitats, que en realitat no són realitats, però és igual, però perquè te les volen projectar ells, de gent que està fent coses que estan tan fora del teu abast que creus que mai hi podràs arribar. És a dir, no pot ser que tinguem a nens del barri de Gràcia que sabent o pensant-se que el new normal és tenir un jet privat. Aquestes coses estan trencant com aquesta progressió de creixement personal o de felicitat de la gent, perquè d'alguna manera estàs emmirallat en coses que no és que estiguin fora del teu abast, no siguin reals, sí que són reals, però la probabilitat de que passi és molt remota. Llavors, igual aquesta exposició és el que genera una mica aquest moviment criptobro, no? Perquè capitalitza molt amb això, amb aquesta idea de, mira, tu sol no hi arribaràs perquè no saps com fer-ho, saps que és possible, per tant seràs un miserable tota la teva vida perquè jo ho tinc i tu no, però jo tranquil que t'explicaré com hi arribaràs. Igual això és el que crea tots aquests models de negoci. Bueno, aquí hi ha una part que és que també tenim el viatge de supervivència, que és que quan veus una persona que diu haver sortit dels cursos del Llados, per dir alguna cosa, només veus aquell, però no veus els altres 50.000 que no ho ha, o sigui, que ho han abandonat, que no els ha anat bé, que han perdut la pasta i que ara estan en processos legals per intentar recuperar o directament s'han pagat un tret, saps? No ho sabrem mai. Aleshores, clar, tu veus una persona i dius, hòstia, no, mira, conec una persona que va fer i sí, li ha anat molt bé, vale, quantes altres no li ha anat bé, no? O sigui, no cal entrar més en detall de què és el viatge de supervivència en aquest sentit, no? Però no ho sé, jo és el que em fa pensar. I a més hi ha una altra cosa que també és que els efectes d'aquest tipus de contingut barra estil de vida també és una cosa que veus en molt llarg plaç. Per tant, les coses que donen recompensa immediata o un càstig immediat és més fàcil que et facin corregir el teu comportament. Val? Si tu fots un xute d'heroïna i quasi la palmes, tècnicament no la tornaràs a fer mai més, per dir alguna cosa. Però l'efecte de l'alcohol, com que és a tan llarg plaç, doncs la gent va bevent i beu una miqueta cada dia, no passa res, i als 70 anys doncs tens un fetge que sembla una espardenya. Vale? Doncs passa exactament el mateix aquí, que si tu fas una mala inversió o una altra cosa, jo què sé, algú t'estafa, et fan una estafa d'aquestes de phishing per SMS, merda, m'han fotut 300 euros de la compte corrent,
vale, ja no tornaré a posar mai més, no tornaré a obrir SMS, ja s'ha après. Però aquest, et vaig tenir una miqueta per aquí, et vaig tenir una miqueta allà, no, és que és un curs, espera, tranquilo, que tot està per llegar. Ara et dono 50 eurets aquí de referral perquè m'has portat una persona. Ah, bueno, no, ja tinc algú, saps? Tot aquest moviment sectari. Sí, avui és un episodi no preparat sobre el tema de les estafes piramidals, aquestes dels criptobros, eh? En podríem fer un de preparat. No sé si val molt la pena, perquè ja hi ha força contingut, mitjans de més o menys investigació i també molt més generalistes, e inclús contingut a YouTube de, que estan començant a desmuntar aquest tipus de persones. No sé si val la pena, m'ho miraré, si té sentit, en podem fer un altre, però déu-n'hi-do, saps? O sigui, jo espero no equivocar-me, eh? Però no crec que els hi quedi molt de temps. O sigui, ja veig, començo a veure que està molt poblat aquest sector. Quan ja veus molts anuncis a tot arreu i no ho sé, potser m'equivoco i encara li queda molt al moviment broista, però, hòstia puta, t'ho juro, eh? Estic bastant saturat i a mi em fa por que aquest tipus de gent passi a tenir llocs de responsabilitat a la societat. Ui, greu. El que sí que estic veient molt és, i ho has mencionat tangencialment, això d'anar a dinar, esmorzar, sopar a algun lloc i veure el mític influencer amb el seu petit equip de rodatge, és a dir, un minion amb una reflex, demanant 73 plats, provant-ne una mica de cadascun, fotent el numeret històric, deixant-s'ho tot, evidentment, i marxant cap a casa. En veig molts d'aquests. I també gent d'aquesta amb el seu kit de rodatge mòbil posant-se com a 1.000 llocs singulars i fent-se la foto. Això està creixent d'una manera, i és aquesta idea que tu dius de, hòstia, foto 2 hores de cua per treure'm la meva foto fantàstica, i però no t'explico el molt miserable que ha sigut durant el procés, saps? Pues, aquests sí que et compro que d'aquests n'hi ha molts. Saps on no estan aquests o no? Els esmorzars de Forquilla, Àlex. No estan els esmorzars de Forquilla. Tampoc estan al poble aquest on vas anar tu de vacances. No, allà no, allà no, allà no, allà no. No, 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 no. A mi això em porta a pensar que dius, on arribarem al límit? O sigui, quan acabarà? On arribarà el nivell de saturació, de contingut, i ens cansarem ja de dir, hòstia, doncs ja gravar-ho tot, vinga, la foto de cada plat que t'estàs menjant al restaurant, de cada mojito que t'estàs fotent en aquest rooftop bar, de no sé on, fer una story, un reel, un live, un no sé què, saps? Vull dir, què serà el nou episodi, tio? A mi em fa... Tinc curiositat per saber si serà una cosa que serà una evolució d'això, un fenomen social que serà una evolució directa d'aquesta batalla per l'atenció amb la generació de contingut que cada cop pues, té menys cost i per ell menys barreres d'accés i tal, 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 o serà una cosa antagònica, una cosa diametralment oposada, que serà l'anonimat complet, el de la batalla per la privacitat, no ho sé, tio, o sigui, a mi em té bastant intrigat, i si és la segona, espero que vingui ja, perquè tinc molta pressa.